Vull fer un emplaçament públic al cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya per Barcelona, el senyor Alfred Bosch, a l'efecte que reconsideri la seva negativa a reeditar i ampliar el gran acord independentista per l'Ajuntament de Barcelona que es va forjar fa 4 anys. No ens podem permetre que l'independentisme no sigui determinant en la configuració del govern de la capital de Catalunya en uns moments com els que estem vivint. I és, per tant, imperatiu que la unitat de l'independentisme retorni en aquestes eleccions municipals. És més que evident l'interès de les forces polítiques i dels mitjans de comunicació espanyolistes per tal que Ada Colau sigui la propera alcaldessa de Barcelona. Resulta incomprensible que Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida o Procés Constituent entrin en aquest joc, però no dubtem que el PSC se sumarà encantat a la reedició del tripartit que ha estat el govern municipal de Barcelona durant tants anys. I estem alhora convençuts que Ciutadans no tindrà cap problema en donar suport a aquest pacte pretesament d'esquerres, ja que abans que qualsevol altra ideologia tenen l'espanyolisme. I és precisament per tot això que creiem més important que mai un acte de responsabilitat entre totes les forces independentistes, perquè és necessari unir esforços en aquest nou atac que estem patint i per això ens comprometem a intentar fins a l'últim moment la unitat de l'independentisme que va representar la candidatura d'Unitat per Barcelona a les últimes eleccions municipals. Esquerra Republicana de Catalunya, Reagrupament Independentista, Solidaritat Catalana per la Independència i totes les forces polítiques que volen una Barcelona compromesa amb els seus ciutadans i també amb el seu país han de fer l'esforç d'unir-se en les properes eleccions municipals.